coneix-lo com a mestre. Cada esquerda deixa entrar una llum que et fa més fort per sempre. Digues gràcies pel que revela, pel que et mostra el teu interior. Hi ha un regal en cada prova, hi ha saviesa en cada error. Si els obstacles són camins, la ment aprèn a florir. Respira fons, mira endins, sempre hi ha un nou motiu per dir. Gràcies per la vida que em sosté, per l'abundància al meu voltant, per la bellesa en cada detall, per cada instant radiant. Veig llum en tot el que m'envolta, fins i tot en el camí incert. Quan el cor viu en gratitud, tot es transforma per dins. Gràcies per l'oportunitat de créixer en cada procés, per la força que descobreixo quan peixo que ja no puc més. Agraeixo l'aire que respiro, el cel obert davant meu, els petits miracles diaris que sovint no sé veure prou bé. Gràcies a les mans que m'han sostingut quan el pas em tremolava, a les paraules que m'han guiat quan la por